El conte de Maria, la castanyera. Aquesta és la història del que li va passar una vegada a Maria la castanyera fa molt de temps. Un any, per la castanyada, Maria la castanyera es va llevar com sempre, amb el propòsit de recollir castanyes al bosc per després vendre-les torrades al poble. Es va posar el seu mocador, el davantal i les seves sabates velles, i amb el cistell al braç, va sortir de casa ben d'hora. Però aquella nit havia plogut molt, i el bosc estava humit i ple de boira. Les fulles caigudes feien una catifa molla sota els seus peus, i el cel es mantenia gris. Quan va arribar a l'indret on sempre trobava les castanyes, no en va veure cap per terra. En lloc de les castanyes, el terra estava ple de cargols. N'hi havia per tot arreu, lliscant lentament sobre les fulles. La Maria, amb la vista una mica cansada i la boira que no ajudava, no es va adonar de l'error. Es va ajupir i va començar a recollir cargols, pensant que eren castanyes. Omplí el cistell de cargols amb tota l'alegria del món. Però durant el vespre, els cargols van començar a fugir de la cistella. I a l'endemà... Què ha passat amb les castanyes? La Maria, amb els ulls ben oberts de sorpresa, es va adonar del seu error i va començar a riure a ple pulmó. Va haver de tornar-se a posar el mocador al cap, el davantal i els esclops. Però, aquesta vegada sí, va omplir el cistell de castanyes. Quan ho va explicar a la gent del poble, tothom va trobar la situació molt divertida, i entre rialles, la Maria va prometre que l'any següent miraria millor abans de recollir les castanyes. I així, Maria la castanyera va passar a ser coneguda aquell any com Maria la cargolera, però encara era la preferida de tots els nens del poble.